Amb l'arribada de les calors hem de posar un punt d'atenció amb el reg de les nostres plantes. Heu de pensar que amb les grans insolacions hi ha una evaporació d'aigua més important i hem de donar l'aigua suficient i justa perquè les plantes aguantin les calors. Avui us mostrarem diferents tipus de mètodes de regar. Un sistema per aprofitament d'aigua seria el reg a gota amb piquetes, que com podeu veure aquí amb els nostres arbres que tenim al viver, amb això s'optimitza molt l'aigua i dones exactament l'aigua a la planta. Evites evaporacions i saps exactament quants de litros li dones a cada planta, que és el que realment la planta necessitarà. Per regar tanques vegetals, per regar rocalles, per regar per terres, una de les maneres més optimitzades seria fer el reg amb gota a gota, tal com veieu aquí aquesta rocalla i escala. S'ha utilitzat un gota a gota amb goter autocompensat, que el que et permet és donar l'aigua i sense poder perdre res per evaporació i aprofitant al màxim aquest recurs tan escàs. Per regar la gespa, el més adient seria els aspersors i difusors, que reparteixen l'aigua d'una manera equilibrada. La millor hora per regar és a primera hora del matí, ja que a l'aportar-li l'aigua a aquella hora donarem la fresquetat durant tot el dia. Si reguem al vespre, el que podem estar induint que les humitats a la nit es queden i puguin provocar problemes de fongs, sobretot a la gespa. Llavors cal regar sempre a primera hora quan la temperatura no és molt elevada per no cremar la fulla i donar-hi la periodicitat que es cregui necessària segons el temps. El reg el pot muntar els professionals, com els nostres jardiners, o bé us ho podeu muntar vosaltres. I al Nou Jardí disposem de tot el material necessari per muntar-vos el vostre reg més adient, bé sigui gota a gota, aspersió, difusor, etc. També tenim tots els complements com les mànegues extensibles i tots els ràcords de fixació ràpida per poder regar en condicions el vostre jardí durant aquest estiu. Sigui quin sigui el mètode que utilitzeu per regar les vostres plantes, el que sí que cal és anar mirant-les i anar observant-les a veure què els hi falta. És la millor manera per aconseguir unes plantes sanes i boniques.